Molt bé. I què més trobem al planeta Terra? Doncs passegem una mica i a veure què trobem. A veure si sentim alguna cosa. Cançó xip-xap. Ostres, mira, mira, que gran és el mar. I jo estic segura que he sentit algú que jugava amb l'aigua i nedava. Ostres, sí, mira, són dofins i cavalls de mar. Bones, ens presentem. Són extraterrestres. I nosaltres, animals marins. Dofins i cavallets de mar. Dofins i cavallets de mar, què passa al Nadal? Però tu saps parlar com ells? Es veu que es comuniquen amb ones i això no ho sabem fer nosaltres. Doncs escoltem el seu poema, el pessebre. Tres dones que
plorant. Sí, però això no és pluja, és neu. I això són snowflakes. Qué bonito. Thank you.
Un cop han passat els Reis Mags. Segons han explicat, els Reis porten regals. Joguines? Que xulo! I doncs? No ho sé. Pot ser, si seguim escoltant, ens explicaran què passa amb les joguines.